de Sant Sadurní d'Anoia. I realment quan vam parlar del tema de l'autisme, doncs clar, jo també estic no envoltada, però sí que doncs, hi ha canalla amb aquesta malaltia, amb l'autisme. I clar, a mesura que t'hi acostes i que els coneixes i que els acabes estimant doncs, molt, perquè realment s'estableix una relació amb aquests nens, amb aquestes nenes. I vaig pensar molt doncs, en els alumnes que he tingut i el que havien passat junts. I aquest es diu Aquest silenci teu. Avui ens hem mirat a prop mentre em feies una pregunta. Jo volia navegar els teus ulls, una mica endins, a les pupil·les. Però tu continuaves, imperturbable. Quins exercicis s'han de fer? M'acosto al pupitre, doncs, amb el llapis a la mà. I et parlo fluixet, com a vegades es parlen els que s'estimen. Tu et gronxes amb la paraula i jo busco el teu silenci per fer-lo meu, per expandir-lo. Quants anys tens? Repeteixes, incombustible. I jo, que somric, contenta de respondre. I tu, que em mires i apuntes la resposta, com cada matí, com cada dia, com cada silenci que compartim.